amb vostès els jugadors del Eon Orneo, l'equip dirigit per Fernando Latorre. I ara els homes de Sergio Carballeira, el Club Handbol Benidorm. Veuran vostès ara el reconeixement que es fa des de l'organització del torneig l'homenatge a dos equips de la nostra comunitat valenciana, com són el Club Handbol Mislata, l'equip del cadet femení del Mislata va ser campió d'Espanya. Entren a la pista María del Mar Gómez, entrenadora, José Antonio Rodríguez com a president, i les jugadores Aitana Hernández, Claudia Rodríguez, Maica García, Andrea Palomero, Laura Albal, Zoe García, Isabela López i Laura Muñoz. Un fort aplaudiment i un reconeixement cap a les jugadores i entrenadora del Club Handbol Mislata, campeones d'Espanya, cadete femení. Laura Muñoz Picazo i Marta Chicano. La nostra enhorabona i el nostre homenatge. Reconeixement de Juanma Cerdà i del diputat d'Esports de la Diputació de Castelló. Fa entrega a la capitana del reconeixement per la seva gran campanya, el Mislata, equip cadet femení, campeones d'Espanya. Junt en el senyor alcalde Juanma Cerdà. I ara faran entrada les jugadores del Club Handbol Onda, campeones d'Espanya juvenil femení, subcampeones d'Espanya cadet femení. El Club Handbol Onda, en les següents jugadores: Ana Timor, Lucía Atalaya, Paula Pilar, Irene Álvaro, Denisa Lungu, María José Jimeno, Lucía Aparicio, Lucy García, Mireia García, Martina Barboza, Lucía Julve, Martina Català, Sara Palanques, Laura Roca, Belén García, Marta Caballero i Jennifer Diata. Fort aplaudiment i reconeixement cap a les jugadores del Club Handbol Onda. Enhorabona als dos equips. Club Handbol Onda, campeones d'Espanya juvenil i subcampeones d'Espanya cadet. Entren a pista ara la senyora, la viuda del senyor Manuel Herrero, la senyora Josefina, junt amb la seva filla Mari Carmen i una de les netes del senyor Manuel Herrero. Reconeixement cap a primer president i un dels fundadors del Club Handbol Benicarló, que porta el nom del memorial, 20è memorial Manuel Herrero. Com bé saben vostès, el senyor Manuel Herrero va ser una persona que va treballar per el handbol a Benicarló, tant en el club d'on va ser cofundador i primer president, com al Col·legi Marquès de Benicarló. Molts dels directius del club i de generacions van sortir, van ser moldejades i creades per ell. Són un senzill homenatge i un record per a la seva figura. Una abraçada molt forta per a la família Herrero
la senyora Josefina i els tres fills, José Manuel, Juan i Mari Carmen. Bueno, soc Ismael Pérez, vicepresident del Club Handbol Benicarló i organitzador junt en MySports del primer torneig internacional Ciutat de Benicarló, 20 Memorial Manuel Herrero. I bueno, hem concluït ara mateix el torneig amb victòria de León Alacant en la tanda de penaltis, partit molt emocionant, la final, front al Benidorm. I bueno, fent una miqueta de valoració, el nivell de handball que hem vist aquí ha sigut prou elevat i bueno, ens hauria agradat una miqueta més d'afluència de públic, però està clar que sent festes de Benicarló, sent vacances, una miqueta complicat. Agrair a Diputació la seva presència, Ajuntament de Benicarló, a Mislata, que ha vingut convidats pel club, que ha sigut campió cadet femení, campió d'Espanya en cadet femení, al Onda, que ha sigut campió femení en categoria juvenil i subcampió en categoria cadet, i després en general a tot el públic de Benicarló. No me vull oblidar de la gent del club que ens ha tirat una mà, ens han recolzat com a organitzadors i bueno, simplement fer una valoració positiva de tot aquest event. Per a l'any que ve farem una segona edició, llavors informarem al respecte una vegada tinguem les dates i equips que vinguen, però la idea inicial és fer un any handball masculí i l'any següent un handball femení. Així que per l'any que ve, si podem, farem la segona edició amb els millors equips de la Comunitat Valenciana i internacionals en handball femení. Bueno, moltes gràcies a tots. No vull oblidar-me tampoc de la família Herrero. És el 20 memorial de la mort del que va ser el president, el presi del club de tota la vida. I bueno, des d'ací donar les gràcies a tots pel suport que hem tingut. Fernández, si marca ara el E11 serà el guanyador del torneig. Fernández. Anota Fernández. El E11 Orneo d'Alacant, guanyador del primer torneig internacional. Ciutat de Benicarló, 20è Memorial Manuel Herrero.